L'estudi neix en un context de revisió de què s'està fent en els treballs finals de grau a la Universitat Autònoma de Barcelona i veure quines iniciatives o quines coses hi podem afegir o què estan fent diversos grups que puguin permetre millorar l'assignatura en un o en tots els graus. Dins de l'estudi més general que estem fent, en aquest estudi en concret ens hem centrat en veure les respostes dels estudiants que havien fet treball final de grau en col·laboració o a dins d'entitats externes a la universitat, per veure quines diferències o similituds hi havia amb els treballs més estàndards a la universitat, per poder després fer recomanacions a aquest respecte a la majoria de centres de l'Autònoma. Essencialment el que hem fet ha sigut muntar i formalitzar una enquesta dirigida a tots els estudiants que havien acabat el seu grau i per tant el treball final de grau, que és el que es fa l'últim any, dintre dels últims 4 anys. Això implicava gairebé 4.000 estudiants, dels quals 1.500 ens han contestat l'enquesta i ens permetrà aconseguir uns resultats que són força fiables estadísticament parlant. Els estudiants que han fet un TFG extern, en un 30% consideren que els hi ha influït positivament amb la seva inserció laboral. En canvi, dels que no ho han fet, aquesta xifra es redueix al 17%. També hem vist que no hi ha diferències significatives en quant a la qualificació mitjana obtinguda per als estudiants ni amb la nota del TFG, però sí que hi ha diferències significatives en el cas del nivell competencial que ha adquirit l'estudiant i també amb el grau de satisfacció amb tot el procés de desenvolupament del TFG. Aquest estudi ha demostrat que el seu desenvolupament té un impacte molt positiu tant amb la formació dels estudiants com també amb la seva futura inserció laboral. Per aquest motiu recomanem que els centres estableixin mecanismes que permetin el mantenir i ampliar l'oferta d'aquest tipus de treball.